Hola, soc la Carla Laortua, més coneguda com a Lali Bigut. Em defineixo com a creativa i cantautora i en la meva trajectòria professional ara fa més de 10 anys que em dedico a la música familiar. També escric contes, creo espectacles i imparteixo tallers creatius a les escoles. Algunes ja em coneixereu de fa molt temps i d'altres podem situareu amb la meva cançó més coneguda sobre ecologia que es diu La vida secreta de les formigues. Era una formiga, corria sempre, era tan petita, que ni la veies, però tenia una vida, ningú no ho ha pensat. El que us vinc a compartir avui és una nova cançó, la més important que he fet fins ara. No perquè sigui ni la més bona, ni la més original, ni la més comercial, sinó perquè és una eina amb un objectiu molt clar: ajudar els nostres joves i infants a gestionar l'ús del mòbil i les pantalles i millorar el seu benestar emocional, a la vegada que el nostre, el dels adults. Aparta el mòbil, que estàs immòbil. Perdoneu, noies, és que m'arriben notificacions tota l'estona. Immòbil ve acompanyada d'unes unitats didàctiques per poder treballar el benestar digital a l'aula. Són 2 dossiers, un per primària i un per secundària, treballats en base a la neurociència i l'educació emocional. Ha estat clau que la RIEP, la Xarxa Internacional d'Educació Emocional i Benestar, donés de seguida suport al projecte, aportant rigor científic i validant el contingut d'aquestes unitats didàctiques. Vosaltres, educadors i educadores, sou els que viviu en primera persona aquesta problemàtica complexa en infants i joves. Addicció a les pantalles, falta de concentració i atenció, exposició a les xarxes, ciberassetjament i fins i tot ansietat i depressió. Per això, el primer és vull donar les gràcies i esperem, i jo espero sobretot, que aquest material us faci molt de servei a les aules. Tots els dossiers, primària i secundària, contenen 5 unitats didàctiques que estan unides per un fil conductor que és la cançó Immòbil. Així, a partir de la primera unitat didàctica, se'n desprenen les altres 4 per treballar en 4 àrees diferents del benestar digital. Que jo vull acariciar-te la cara. Enganxats. Treballa en prendre consciència de l'ús que fem de les pantalles i com afecta el cervell, per què són addictives i com funciona la dopamina. O no! Se centra en l'atenció, en conèixer la seva importància i en aprendre com entrenar-la. Soc guai, qui ho decideix? Aborden l'exposició a les xarxes i com això afecta la nostra autoestima i autoimatge. Jo em cuido per secundària o ens cuidem per primària són les últimes unitats. Se centren en reflexionar i compartir una sèrie de bons hàbits per cuidar la nostra salut mental. Les activitats i dinàmiques dins de cada unitat són diferents per primària i secundària, però totes les unitats didàctiques estan estructurades de la mateixa manera, amb una hora de durada per facilitar-ne l'ús del professorat que les pugui donar en horari lectiu i amb el grup classe, idealment si és amb el tutor o tutora. Al principi teniu la fitxa, amb els objectius, durada i material necessari. Després trobareu el fonament pedagògic, on hi ha una mica de contingut de neurociència i d'educació emocional, específic per cada activitat, que són coses que potser ja sabeu, però tenir-ho resumit us pot ajudar a dirigir i acompanyar les dinàmiques. Ja de ple dins l'activitat, comencem amb la benvinguda i roda inicial per trencar el gel, la pròpia dinàmica de grup, la reflexió conjunta que els ajuda perquè una vegada viscuda l'experiència la poden relacionar amb el seu dia a dia, escoltar les opinions dels altres i etc. I el tancament. Fer un bon tancament facilita una bona integració dels continguts. Un cop realitzada l'activitat, trobareu més recursos per l'aula, per compartir en el grup si us està agradant i voleu aprofundir una miqueta més. També, al final de tot, trobareu bibliografia, els annexes i alguns links a vídeos de dinàmiques. I per acabar, al final del dossier trobareu propostes de les artistes i les associacions per venir a fer xerrades o activitats a la vostra escola. La Mariana Batalla té unes xerrades molt xules i interessants per secundària, la Riep, la Granja i Elna imparteixen tallers d'educació emocional i jo, Lali Bigut, imparteixo un taller específic on uneixo educació emocional i creativitat que es diu No et quedis immòbil, on els nens i nenes de cada escola podran crear la seva pròpia versió d'immòbil i enregistrar-la en un equip professional.
I crec que això és tot. Dir-vos que les persones que hem creat tot aquest material, tant la cançó com les unitats didàctiques, com aquests vídeos, venim d'àmbits professionals molt diferents. Som artistes, realitzadores, periodistes, científics, educadores, però la majoria de nosaltres som pares i mares i el que sí que som totes som persones que creiem que ens hem de responsabilitzar com a adults que som i donar eines i ajudar a les generacions que pugen. Ens ha tocat viure un canvi de paradigma amb la tecnologia, les pantalles i la intel·ligència artificial. I els reptes seran complexes i transversals. Per això, com a societat, no ens podem quedar immòbils.